Avui és 22 de juliol i la situació respecte a la pandèmia ha empitjorat al nostre voltant. Tornem a estar inquiets, amb por, i així es fa difícil de fer previsions a curt o llarg termini. Tanmateix, nosaltres teníem unes propostes per treballar en el futur amb l'administració i creiem que segueixen sent vàlides i en aquest sentit seguirem treballant. L'economia, l'urbanisme, la cultura, la sanitat, per suposat, està dintre de les nostres prioritats i així hem de seguir treballant. Cuideu-vos molt. Fins aviat. Adéu. Mantenint el contacte amb el veïnat a través sobretot del blog i del Facebook, amb unes 40 entrades, comunicant informacions d'interès durant el confinament, connectant amb el barri mitjançant entrevistes, donant visibilitat a iniciatives, donant a conèixer posicionaments del moviment veïnal sobre problemàtiques derivades de la pandèmia, informant de la situació d'alguns col·lectius i d'actuacions dels serveis lligats al tractament de la pandèmia. També participant de les sessions telemàtiques dels òrgans municipals i d'altres, per fer arribar a districte diferents problemàtiques que ens comunicaven veïns i veïnes per cercar solucions i consensuant propostes i demandes a l'administració i per sortir de la crisi. Doncs ens preocupa la nova situació d'emergència social que se'n deriva. I en això estarem atents a dues coses. Per una banda, com queden totes les inversions del districte, com quedaran els pressupostos de l'Ajuntament, els pressupostos participatius. Estarem atents a tots els serveis públics que necessitem que siguin molt potents. Sanitat, educació, residències de gent gran, transport públic, així com altres drets socials, com el dret a l'habitatge, a un treball digne. Voldríem que hi haguessin inversions en crear llocs de treball en sectors que ajudin a l'emergència climàtica, com per exemple l'energia solar o la rehabilitació d'edificis. Sobretot, l'altra cosa que ens preocupa és com reunir-nos per fer front a tot això, com coordinar-nos les associacions del barri, les associacions de veïns del districte, per buscar com tots junts fer front a tota aquesta emergència, i dificulta molt el no poder-nos trobar a nivell presencial. En aquest sentit, estaria bé que el MAS pogués amb altres equipaments tenir un bon servidor per fer reunions virtuals, encara que les reunions presencials i el contacte humà és imprescindible.